Bon dia a tots, empresaris, estimats i valorats. La Montse m'ha demanat que fes 10 píndoles de com veig la situació i les faré a través de requeriments a les tres grans agents responsables de la situació, la Unió Europea, l'administració estatal i a vosaltres com a empresaris. El primer que us he de dir és que com a empresaris, allò que dèiem amb el catecisme, en vos confio, no és que sigueu el pilar de la terra, quasi bé, però sí que sou el pilar de l'economia i de la generació de valor i benestar per la gent. Dit això, que és el preàmbul, per la Unió Europea, aquestes són les meues 3 píndoles, que veureu que són resumides i que van molt en contingut. Unió Europea, el que has de fer, fes-ho aviat. A llarg termini, molts, si no fas, estaran morts. La segona cosa per la Unió Europea. En un moment de tipus d'interès zero, emetre deute o diners és equivalent. Per tant, no hem de tenir por a fer dèficit, però en tot cas anem a veure que es gasti bé. La tercera requeriment que faria la Unió Europea és pensar sempre en els petits. Els petits, les petites i mitjanes empreses, són les que sense tresoreria en aquests moments més ho necessiten. Per tant, en resum, lo que hayas de hacer, hazlo pronto, que diríem les nostres creences, pensa en els petits, que són els que estan pitjors, i no tinguis por a la situació actual entre deute i moneda amb el tipus d'interès en el que estem vivint. L'administració estatal també li demanaria 3 coses. Primer, ajuda en subvencions, primer, els que abans t'ajudaven a tu. Els que pagaven impostos, que vol dir que no eren zombis, que tenien una cartera de clients i un portfolio que els hi funcionava. Per tant, ajuda primer els que abans t'ajudaven. Segon, com més intermediaris posis en els teus ajuts, pitjor. Les transferències són una mena de galledes foradades que per quants més mans passen, pitjor, menys efectiu és l'ajut que donen. I en tercer lloc, molt d'Ignasi de Loyola. No estès de mudances ni d'improvisacions. La renta que se'n diu garantida ha de ser només conjuntural ara i pels que més ho necessiten. Per tant, resumeixo, per l'administració estatal, ajuda primer, utilitza els impostos dels que abans te pagaven per retornar-los en formes de subvencions. Aquestes subvencions, com menys burocratitzades estiguin, millor, perquè hi perdem el que és la substància del que volem transferir. I en termes de política econòmica, Estat, no és ara temps de fer grans invents. La renta garantida ha d'esperar, el que necessitem és una altra cosa. 3 clams per vosaltres, empresaris. És el moment de revisar inèrcies, mirar la solvència de les nostres cadenes logístiques, mirar si tots aquests costos de transacció que tenim en el nostre dia a dia són realment necessaris. O fem això que se'n diu el base zero ara, o ja no ho farem mai. Tant és la duresa de la crisi. En segon lloc, vetllem perquè els nostres ERTOs no es converteixin en EROs. Tal faràs avui, empresari, amb els teus treballadors, amb els teus proveïdors, tal recolliràs en el futur. I finalment també pensem què podem fer nosaltres pel país i no només el que el país pot fer per nosaltres.
agafem la iniciativa, no esperem, seguim sent dinàmics. Per tant, empresaris, base zero ara, la castanya és molt gran, o ho miram ara en detall o ja no hi serem. En segon lloc, atenció que el que és temporal no sigui definitiu, te'l faràs, te'l recolliràs, i finalment agafa les regnes tu mateix, no te fiïs del que puguin fer els altres per tu. I el darrer punt del meu decàleg és per les persones, per la societat en general, que té molt a veure que cap mesura estatal pot substituir en el fons. Res del que avui s'està mutualitzant ha de substituir finalment la responsabilitat individual, ja que darrere la responsabilitat individual hi ha la llibertat de les democràcies. Igual us ha semblat un decàleg poc tecnificat, però us prometo que almenys pels que estem a l'acadèmia, darrere cadascuna d'aquestes píndoles hi ha possibilitat de fer una interacció completa respecte del que puguin ser les vostres inquietuds. I moltes gràcies per escoltar-me un dia com avui.